que encomendaste a los apóstoles que curaban a los enfermos, escucha las súplicas de tu iglesia y pide la salud para todos los enfermos. Roguemos al Señor. Que nos finalmente, tú que prometiste el premio celestial a los que en tu nombre visiten y consuelan a los enfermos, infunde en nosotros sentimientos de compasión para que sepamos descubrirte, llamarte y nos tornamos enfermos. Roguemos al Señor. Que lo pedimos, Señor. Finalmente, vamos a ver. Número 7. Senyor Déu nostre, el vostre fill, mogut per la força de l'Esperit Sant, guarir les nostres enfermedades i malalties, i en enviar els deixebles a proclamar l'Evangeli, els manar que visitessin i curessin els malalts. Concediu-vos per la vostra bondat que tots els qui treballaran en aquest lloc trobin un tracte humà, tots els qui vinguin a aquest lloc trobin un tracte humà. Unes atencions plenes de sol·licitud per part dels metges i dels seus ajudants, per tal que, en sortir d'aquí, recuperada la salut del cos i de l'esperit, lloïn per sempre la vostra misericòrdia, per Crist, Senyor nostre. Amén. I només queda ja la benedicció d'acomiadament. Déu de consol dels afligits i força dels dèbils, que ens ha reunit per la inauguració i benedicció d'aquesta casa, destinada a la cura dels malalts, us enforteixi amb la seva gràcia. Per tant que, prestant als malalts una assistència plena d'amor i sol·licitud, pugueu servir fidelment en ells el mateix Crist, el Senyor, que viu i regna pels segles dels segles. El Senyor sigui amb vosaltres. Us beneixi de tot poderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Els germans, aneu-vos en pau. Bé, quan se va en pau sóc jo, que me'n vaig. El metge, però a Barcelona.